Bon dia, doncs si us sembla. Bon dia a tothom. Ja hem donat els 5 minuts de rigor per anar deixant entrant la gent que estava accedint. Si us sembla, comencem perquè tenim l'agenda atapeïda. Benvingudes i benvinguts en aquesta sessió titulada Empreses creatives cap a models sostenibles i responsables, que està organitzada pel Cluster Disseny, que és una iniciativa impulsada pel Barcelona Centre de Disseny. Alguns em coneixeu, els que no, doncs jo sóc la Sònia Monclús, la Cluster Manager de la iniciativa. Aquesta sessió neix d'una sèrie de converses que hem tingut amb els membres del clúster, amb les agències creatives que formen part del col·lectiu, i hem identificat una necessitat que hi havia perquè, bueno, és innegable que aquesta pandèmia ens ha fet un clic a molts de nosaltres i ens ha donat espai, en molts casos, per reflexionar sobre l'impacte de la nostra feina en molts sentits, la raó de ser i l'impacte que ens genera. I això sumat amb la creixent demanda de clients, institucions i usuaris que reclamen solucions més sostenibles, doncs ha propiciat que moltes empreses creatives estigueu iniciant o esteu immerses ja en processos que us permetin ser més responsables i més sostenibles, ja sigui amb el vostre entorn mediambiental, amb el vostre entorn social o a nivell de gestió també i de cura del vostre propi equip creatiu. La sessió d'avui pretén ser una petita posada en comú de quatre entitats, iniciatives o organitzacions que recolzen les empreses creatives exclusivament o entre d'altres, com veureu, en aquesta transició, ja sigui perquè faciliten accés al coneixement o a altres referents empresarials, o ja sigui perquè us poden acompanyar, mentoritzar o acreditar en aquest procés. Hem pensat que una sessió com aquesta, que pretén donar unes pinzellades sobre diferents opcions i sobretot de la mà dels seus impulsors, però també des de la perspectiva dels estudis creatius, que avui participaran tres, doncs, que han participat en aquests processos o hi estan participant, doncs, que us poden potser ajudar a identificar possibles eines i a valorar si us poden ser d'utilitat també a vosaltres en aquest procés que potser inicieu o que voleu iniciar. Abans de donar pas als ponents, sí que, i per assegurar una bona experiència de la sessió, us recomanem triar l'opció que veureu a la pantalla, a la cantonada dalt a la dreta, que posa Vista del Hablante, doncs trieu aquesta icona i així doncs, podreu tenir aquesta millor experiència a través de la plataforma. Comentar-vos que qualsevol dubte, consulta que vulgueu fer, ho feu a través del chat de la plataforma. Anirem recollint, a mesura que us vagin sorgint, els aneu posant, però recollirem tots aquests dubtes o consultes cap al final de la sessió per posar-los en comú entre tots els ponents, d'acord? I ara ja sí, dono pas a la primera iniciativa que presentarem avui, que és el programa Empreses Responsables liderat per Barcelona Activa. Ens presenten breument el programa la Carme Sánchez, responsable de programes d'empresa i parc tecnològic Barcelona Activa, i en Gerard Romero, que és consultor RSC de l'empresa Enginyeria Social. Quan vulgueu. Molt bé, doncs molt bon dia a tothom. En Bon dia. primer lloc, agrair a Barcelona Centre de Disseny, a la Sònia, doncs, aquesta invitació a la jornada a la sessió d'aquest matí. Com tenim poc temps i penso que és interessant doncs, que després, al final de la sessió, doncs, pugui haver més temps doncs, per tractar doncs, dubtes i tal, doncs, intentaré ser el més breu possible. Però sí que m'agradaria emmarcar una mica el programa Empreses Responsables de Barcelona dins del que és l'estratègia de Barcelona Activa, que no sé si totes les persones que esteu a la sessió d'avui la coneixeu i llavors bueno, crec que podria ser interessant doncs, perquè també doncs, us pot orientar doncs, a altre tipus de recursos que oferim doncs, al teixit empresarial de la ciutat. No? Llavors, Barcelona Activa és l'agència de desenvolupament econòmic de l'Ajuntament de Barcelona i dins del que és, diguéssim, la seva missió doncs, o el seu objectiu, diguéssim, és fomentar l'ocupació de qualitat, impulsar l'emprenedoria
i el suport a les empreses de la ciutat. Aquest últim objectiu, diguéssim, el suport a les empreses de la ciutat, és una línia d'activitat doncs, que és molt més jove que les anteriors, vull dir, perquè el tema d'emprenedoria segurament moltes persones de les que esteu connectades doncs, us pot sonar el tema del suport a la creació d'empreses, les incubadores que tenim i tal, però la part, diguéssim, de suport a les empreses és una activitat molt recent dins del que és la trajectòria de l'empresa. No? Portem uns, no arriba a 10 anys, diguéssim, treballant amb, amb aquesta línia d'activitat. I el tema del suport a les empreses, que és on s'emmarca, diguéssim, aquest programa, doncs el que té és ofereix, diguéssim, a les empreses de la ciutat una cartera de serveis i de programes per assolir, diguéssim, una millora de la competitivitat i un creixement que nosaltres, des del farà doncs, de 4 anys, hem identificat com amb el terme creixement responsable. Doncs per què? Doncs perquè pensem que dins de la plataforma de Barcelona Activa i aquest contacte que tenim amb les empreses, amb les pimes de la ciutat, que majoritàriament doncs, el 95% d'aquest teixit doncs, és microempresa, constituïdes per autònoms o SLs, però amb un, diguéssim, una dimensió de treballadors en molts casos inferior a 5 treballadors. Llavors pensem doncs, que el terme aquest de creixement responsable dins del que és l'objectiu de creixement i de millora de la competitivitat doncs era un tema que ens permetia doncs, treballar amb aquestes empreses que es dirigeixen a Barcelona Activa. Llavors, com deia, fa doncs, 4 anys vam començar amb un pilot, amb una empresa doncs, que ens va treballar diguéssim, doncs, bueno, la definició d'un petit programa on nosaltres definíem què en teníem per creixement responsable i llavors el que preteníem doncs, era incorporar dins del model de negoci, dins de l'estratègia de l'empresa, doncs, a estructurar, diguéssim, el que era el pla de responsabilitat social corporativa. Llavors, a partir d'aquí, doncs, també fer entendre a les empreses que la generació d'ocupació que fan, com que té una funció social, doncs, aquesta generació d'ocupació doncs, calia que fos de qualitat i, per tant, doncs no només parlant de remuneracions, sinó de condicions laborals i de prestacions, i parlar de conciliació, de pacte del temps, d'igualtat d'oportunitats, és a dir, de tota una sèrie de temes que estaven vinculades en què aquesta ocupació que generen les empreses de la ciutat doncs, pugui ser una ocupació de qualitat. També doncs, bueno, doncs, sensibilitzar-les amb tot el tema de mediambiental i de circularitat en els seus processos productius. En fi, una sèrie d'elements que nosaltres pensàvem que eren importants a l'hora de com donar ajuda a aquest suport i a aquest creixement a les empreses. No? Perquè doncs, enteníem que aquest creixement responsable doncs, anava molt vinculat d'una manera directa a la millora de la competitivitat d'aquestes pimes. La millora de la competitivitat doncs, perquè aplicant diguéssim, aquesta RSC en el seu model de negoci, amb la seva estratègia d'empresa, doncs segurament doncs, li seria més fàcil retenir talent i atreure talent, li seria més fàcil doncs, posicionar-se com a empresa doncs, perquè tots sabem la tendència de que els consumidors doncs, comencen a valorar molt tot aquest aspecte vinculat doncs, amb la sostenibilitat i amb els objectius de desenvolupament sostenible i perquè efectivament també podria, diguéssim, millorar inclús la reducció de costos fixes no?, si s'aplicava aquesta circularitat. Llavors, amb tot això, diguéssim, el que vam pensar és, bueno, anem a definir un programa doncs, que ens permeti arribar a aquest tipus d'empreses i que a partir d'aquí doncs, bueno, doncs, aconseguim aquesta sensibilització no? I que moltes d'elles doncs, incorporin la part aquesta de bueno, l'objecte social una mica definit no? Dins del que és el seu model de negoci. Llavors, com us deia, això ho vam començar l'any 2017-2018. A partir del 2018 bueno, doncs ja es va treure una licitació que les empreses es presentessin, aquelles empreses expertes, perquè ja us imagineu que Barcelona Activa no,
no és expert en tot i llavors el que intentem és cooperar, diguéssim, amb el món privat també de l'empresa i amb aquelles empreses doncs, que ens poden aportar doncs, aquest valor, no? I aquest coneixement específic, no? en algunes àrees de la gestió. Llavors va sortir una licitació que en aquest cas va guanyar Enginyeria Social, que és l'empresa que actualment es està fent aquests programes i portem actualment, no sé si són 7 edicions dels programes d'empreses responsables de Barcelona i bueno, de moment doncs, entenem doncs, que bueno, han passat al voltant quasi d'un centenar d'empreses i d'alguna manera doncs, bueno, pensem que és una línia diguéssim, a continuar. No? Vull dir, ens anem adaptant amb la pandèmia, com comentava la Sònia, doncs, amb la pandèmia doncs, teníem algun programa diguéssim, que estava en funcionament i vam tenir que d'una forma bastant ràpida doncs, adaptar-lo en format online, però la nostra intenció aquest any és arrencar amb 2 edicions més, una a finals de maig i l'altra passat a l'estiu. I bueno, us convidem a que, no vull estendre'm més, perquè vull que el Gerard doncs, expliqui concretament una mica els objectius, l'estructura, la metodologia que té aquest programa, doncs, perquè penso que és interessant en quant és una metodologia que apliquem habitualment des de fa uns anys als programes que oferim a les empreses, siguin programes més d'estratègia empresarial o programes més operatius, de vendes, o que combinen, diguéssim, una part presencial de continguts, de transmesa de continguts, amb una part, diguéssim, d'assessorament, és a dir, d'acompanyament individualitzat amb cada empresa. I el que deia, no vull estendre més, penso que és important que el Gerard doncs, ara us expliqui una miqueta el que és el programa. Però sí que us convidaria, a la línia que comentava abans, una mica de l'objectiu de Barcelona Activa, tant en quant a la línia d'activitat aquesta de suport a les empreses, doncs que entreu a la nostra web i identifiqueu tota la cartera de serveis i de programes que assisteixen, que evidentment moltes vegades no són per un sector concret, com ara mateix doncs, amb aquesta sessió que estem parlant no, amb vosaltres d'empreses del sector d'empreses creatives, sinó que és multisectorial, però que doncs crec que val la pena doncs, que el coneixeu, perquè és veritat que, donat com comentava abans, el tipus d'estructura, diguéssim, del teixit empresarial de la ciutat, que són petites empreses i tant, moltes vegades ens costa arribar i que les empreses coneguin realment el que es fa, no? I bueno, doncs considero que és important que les coneixeu doncs, perquè són recursos que són gratuïts per a les empreses. En aquest cas, per exemple, el programa Barcelona Empreses Responsables està sobre el paraigües d'un cofinançament entre l'Ajuntament de Barcelona i el FEDER, el Fons Europeu de Desenvolupament Regional, i per tant no té cap cost per a l'empresa. No? Però com aquest programa doncs, tenim altres programes que també us poden interessar. No m'estenc més, dono la paraula al Gerard i que en tot cas expliqui ell una mica el que és el programa en detall. Perfecte, gràcies. Gerard, quan vulguis. Bé, moltes gràcies, Carme, per aquesta introducció. I mira, compartiré pantalla perquè la meva presentació tindrà un suport aquí visual. En principi esteu veient la meva pantalla. Sí? Correcte? Es veu. Vale, perfecte. Vale. Bueno, abans de començar, també donar les gràcies a... Bueno, molt bon dia a tots i donar les gràcies al Barcelona Centre de Disseny i Barcelona Activa de convidar-nos en aquest esdeveniment i permetre'ns no, explicar amb una miqueta més de detall en què consisteix el programa Empreses Responsables de Barcelona. Un programa que jo personalment doncs, li tinc un especial carinyo, d'acord? Aleshores, com ha començat a explicar la Carme, el programa Empreses Responsables de Barcelona és un programa impulsat des de l'Ajuntament de Barcelona a través de Barcelona Activa, cofinançat pel Fons Europeu de Desenvolupament Regional, i que gestionem nosaltres Enginyeria Social, no? Que som una empresa de consultoria de responsabilitat social i sostenibilitat, igualtat, vale? I altres cosetes. Aleshores, té com a objectiu principal promoure i facilitar la integració de la responsabilitat social a l'estratègia de negoci de les empreses participants
a partir de l'elaboració d'un pla d'acció que incorpora aquesta perspectiva en totes les àrees de l'empresa. Altres objectius, no? Tenim aquesta integració de l'RSC a la gestió i l'estratègia de negoci, però també uns objectius que treballem de manera molt directa és fomentar el networking entre les empreses i persones participants, així com amb les empreses i persones que col·laboren amb el programa com a casos pràctics, després també explicarem què són els casos pràctics, i generar una xarxa d'empreses responsables de Barcelona que, una vegada acabem les edicions del programa, doncs, permetin a les empreses seguir adquirint coneixements i bones pràctiques relacionades amb la sostenibilitat. D'acord? El programa, no, per assolir aquests objectius, el dividim en tres fases, que seria aquesta primera fase de diagnosi de l'empresa i adquisició de coneixements, una segona fase on dissenyem el pla d'acció de RSC i una tercera fase on intentem ajudar a les empreses a comunicar tota la feina que fan i que faran amb RSC i sostenibilitat, ja que puguin fer un seguiment i una avaluació de l'impacte de les mateixes. D'acord? Aleshores, tenim aquesta metodologia, no sé si així ho veieu millor, potser. Vale, per no, aquestes fases i aquests objectius, com els intentem assolir? No? Com treballem per assolir-los? Tenim aquesta metodologia, d'acord? Hi ha unes sessions grupals, són uns tallers, unes formacions conjuntes entre totes les empreses participants que permeten adquirir coneixements en els 5 àmbits de l'RSC. Els proporcionem eines per gestionar-la i compartim bones pràctiques i generem sinergies amb altres empreses i persones participants. D'acord? Aquestes sessions grupals les acompanyem amb 5 assessoraments individuals. ¿Vale? És que els assessoraments individuals són uns processos d'acompanyament i consultoria totalment individualitzats i personalitzats, on s'analitza l'empresa i s'elabora un diagnòstic de situació inicial, una estratègia i un pla d'acció de RSC que permet implementar, doncs, tots els coneixements que s'adquireixen a la formació, implementar-les a la realitat de la seva empresa i a fer-ne un seguiment. D'acord? Aleshores, aquí us presentem les diferents formacions de les que consta el programa. Com veieu, hi ha 8 formacions repartides en un total de 28,5 hores. D'acord? Aquestes tres primeres formacions són més dirigides a tractar temes inicials de la RSC, d'acord? La primera sessió es centra en contextualitzar l'RSC i la sostenibilitat, explicar conceptes clau, etc. O sigui que el programa va des d'un nivell, podríem dir, inicial fins a un nivell més avançat de l'RSC, però un dels punts forts del programa és que és útil per qualsevol empresa, ja tingui un nivell inicial d'implementació de l'RSC o el tingui més avançat, d'acord? Sempre, ens han transmès un feedback molt positiu als dos tipus d'empreses. Vale? La sessió 2, ajudem a les empreses a identificar els grups d'interès, a classificar-los i a treballar una anàlisi de materialitat, d'acord? Un anàlisi de materialitat inicial adaptat a la realitat del programa. I la sessió 3 és on treballem, acompanyem a les empreses en la identificació dels punts forts, no? Aquelles accions d'RSC que ja porten a terme i que potser no havien identificat com a tals, i les oportunitats de millora. D'acord? Els acompanyem a elaborar aquesta diagnosi d'RSC i els presentem el que serà el marc estratègic i el pla d'acció d'RSC. D'acord? Després, posteriorment a aquestes tres sessions, tenim tres sessions que són temàtiques, d'acord?
on presentem possibles accions que poden incorporar al seu pla a l'àmbit de bon govern, àmbit laboral, social, ambiental i econòmic, d'acord? Tot el treball del programa l'estructurem en aquests 5 àmbits de la RCC. Com veieu aquí, els materials els anem actualitzant. Ja ha comentat la Carme, no?, que el programa en si va començar el 2018. Doncs, bueno, aquí vam actualitzar el contingut d'aquesta sessió i vam donar-li un espai a la RCC post-Covid, no?, perquè al final el Covid-19 doncs, ha tingut un impacte molt important, com ja sabeu, i és obvi, i doncs havia d'aparèixer aquí i explicar una mica com impactarà amb el desenvolupament de la RCC a les empreses. D'acord? També parlem dels ODS, evidentment, és una part molt important, i a les diferents accions que presentem a les empreses estan relacionades amb els ODS sobre els quals impacten. D'acord? Això serien aquestes tres sessions més temàtiques. I finalment tenim aquesta sessió 7, on es parla de les eines de comunicació, sistemes de gestió ètica i noves tendències en RCC. D'acord? Això perquè fa les formacions. I després tenim aquesta sessió 8, que ja no és una formació tan similar, no?, en format com aquestes 7, sinó que és una sessió de tancament on les empreses presenten els seus plans de RCC i on es fan una sèrie de dinàmiques per compartir doncs, els reptes que es troben a l'hora d'implementar els plans i altres aspectes rellevants del procés d'implementació. Això pel que fa a les... Hauríem d'anar acabant, eh? Tenim un minutet. D'acord, aniré més lleuger. Aquí tenim els 5 assessoraments, d'acord? El primer, són 12 hores d'assessorament. El primer, hi ha una contextualització i acompanyament en treballar els documents entregables que ara us presentaré, que ja s'han treballat a les formacions. A la sessió 2, acompanyem i ajudem a definir la diagnosi RCC. Sessió 3, treballem l'estratègia, no?, el relat de la RCC i el pla d'acció, no?, amb unes fitxes on es descriuen concretament les accions, s'identifiquen indicadors de seguiment i altres aspectes rellevants que ajudaran a l'empresa a implementar el pla d'acció de RCC. A la sessió 4 elaborem el pla de comunicació RCC per ajudar, no?, a les empreses durant la implementació del pla a comunicar les accions que vagin implementant. I finalment, la sessió 5 és una sessió de tancament i avaluació del pla d'acció de RCC. D'acord? Aquí tenim els principals entregables, que és el diagnòstic RCC, el pla d'acció alineat amb els ODS i el pla de comunicació RCC. Altres documents que surten a les empreses, doncs, la identificació dels grups d'interès, l'anàlisi de materialitat i la identificació dels canals de comunicació interns externs. D'acord? Principals resultats. Vale? Hi han hagut 7 edicions, 95 organitzacions formades de 18 sectors diferents, diferents estats d'implementació de la RCC. Hem impartit més de 160 hores de formació, més de 1.000 hores d'assessorament personalitzats i hem elaborat 95 plans de RCC amb més de 2.400 accions planificades. D'acord? I per tancar, si em permets, volia tancar remarcant el principal punt fort del programa, més enllà, no?, del valor que aporta a les empreses els documents entregables que hem comentat. Jo crec que el principal punt fort del programa són les empreses que participen en el mateix. D'acord? Són empreses que ja venen conscienciades de casa. És molt fàcil acompanyar-les en el programa i els assessoraments. Es crea un ambient molt, molt maco tant a les formacions com als assessoraments. I, com he dit, ja venen conscienciades de casa i ja volen iniciar o continuar impulsant la gestió de l'empresa de manera socialment responsable, potenciant el seu impacte social i ambiental positiu
i seguir col·laborant, no, en el desenvolupament de bones pràctiques que ajuden a afrontar els principals reptes socials i ambientals que afrontem com a societat i com a planeta. Aleshores, crec que aquest és el principal punt fort del programa. I com ha dit la Carme, animo a tothom a entrar a la web de Barcelona Activa i a apuntar-se a aquesta 8a edició que aviat llançarem la convocatòria perquè s'inscriguin i que puguin continuar impulsant el seu projecte empresarial d'una manera socialment responsable. De fet, Gerard, de fet ja està connectada, la web ja està activada, les inscripcions, o sigui, les inscripcions ja estan obertes. Perfecte, perfecte. Doncs, si us sembla, ara penjaré l'enllaç d'inscripció. Compartireu l'enllaç aquí al xat i també ho enviarem en el mail d'agraïment al final de la sessió, d'acord? Perfecte. Manu, què tal tu paso per el programa? Cuéntanos un poquito. Bueno, yo soy Manu Bauzá, de la empresa Blooming Design, y hicimos todo esto que ha explicado Gerard del plan RSC. Nosotros, como somos una empresa creativa, también dentro del estamos también dentro del BCD, en la parte del Pobleno. Y bueno, realmente nos pareció un poco complejo al principio, un poco saber cómo lo podíamos reorientar, ¿no? Sobre todo porque somos una empresa pequeñita, somos 7 personas en la oficina y esto nos sonaba como a planes como muy, muy grandes, ¿no? Entonces, de hecho, sois un estudio de diseño de interiores, que no lo hemos explicado para. Sí, perdón. Sí, para somos un estudio de diseño de interiores. Bueno, cuando empezamos el programa con Gerard, no encontramos ningún referente de otro estudio de diseño de interiores o arquitectura que hubiese implementado un RSC de una manera clara y evidente. Sí habíamos encontrado otros estudios creativos que eran más a lo mejor del mundo de la publicidad, de marketing, alguno a lo mejor de producto también que estaban metiendo alguna cosa. Pero bueno, nosotros básicamente nos apuntamos porque, como decía Gerard, la gente que se apunta a este curso somos personas que a lo mejor siempre hemos tenido inquietudes de cómo mejorar a lo mejor a nivel como ambiental, a nivel de proyectos, de producto, ¿no? De la parte más creativa del servicio que da cada empresa. Y después también a lo mejor tocar un poco los otros ámbitos, ¿no? El laboral, social y el económico, ¿no? Que esto ya es también a nivel más del equipo humano, cómo lo podemos manejar de una manera como también más ética, ¿no? Y también un poco los objetivos que teníamos en la empresa de una manera más sostenible. Entonces, todo esto, gracias al programa con Gerard y Barcelona Activa, la verdad nos ayudó a marcar mucho las pautas de lo que podríamos ir haciendo. Nosotros empezamos en octubre este programa y lo hicimos durante 6 meses, alargó un poco. Y después nosotros lo continuamos internamente, después de estos entregables que comenta Gerard, ¿no? que nos dieron un poquito las fichas de las acciones concretas a nuestro tipo de empresa, ¿no? Al tamaño de la empresa y a lo que nos dedicamos. Entonces ahí buscamos qué acciones podríamos llevar a cabo. Ahora estamos implementando, bueno, una sucesión de cosas a nivel interno de equipo humano de la empresa también, cosas como más prácticas, ¿no? Como flexibilidad horaria, que ya la teníamos igualmente, como cosas también de conciliación familiar, temas también de cómo intentar meter también algunos días de voluntariado corporativo, cosas más a lo mejor que está normalmente dado para empresas grandes, pero que a nosotros nos apetecía también integrar dentro de nuestro pequeño grupo, ¿no? Y después, sobre todo donde hicimos mucho hincapié, fue en el ámbito económico y ambiental, que aquí, por ejemplo, yo creo que en el mundo de las empresas creativas, que la mayoría somos prescriptores para proyectos más grandes, ¿no? Que colaboramos con mucha gente, es donde tenemos que dar como más hincapié, porque es justamente donde podemos dar mucho más el cambio, ¿no? Desde la elección de proveedores, la relación que tenemos con ellos y también buscar un poco hacia dónde queremos ir, ¿no? Un poco para que todos ayudemos un poquito a que a nivel laboral estemos mejor, que la gente que trabaje bien y con unos honorarios justos y que además también ayudemos un poco al planeta, ¿no? Que suena un poco como muy grande, pero realmente con las pequeñas acciones que hagamos cada uno, yo creo que es interesante. Entonces,
Por ejemplo, nosotros desde el principio sí que teníamos dudas de cómo lo realizaríamos siendo tan pocas personas. Fue como mi duda existencial desde el principio y creo que es la mayoría de empresas creativas de Barcelona. Somos empresas pequeñas y bueno, ahora mismo tenemos 3 personas, incluyéndome a mí, dentro del equipo que nos encargamos de esto. Hicimos unas reuniones iniciales cuando ya acabamos de hacer el plan con Ingeniería Social y Barcelona Activa. Y con este plan nos hicimos unas fichas donde nos fuimos dando un to-do list, ¿no? Un poco para cada una de las personas. Somos 3 personas dedicadas, pero nos dedicamos una reunión mensual y después durante el mes vamos dedicando unas horas sueltas, ¿no? Realmente la inversión como empresa lo que ha sido más es en tiempo de dedicación, porque es algo que vas implantando como de una manera más lenta, porque también depende un poco de tus objetivos, ¿no? Hasta dónde quieras llegar. Después creo que explicarán también lo del concepto de B Corp, hay un tipo de certificaciones que te certifican este tipo de acciones que haces dentro de la empresa y también te posiciona, ¿no? A nivel de a qué nivel estás de RSC. Claro, ahí cada uno es hasta donde vaya llegando. Nosotros estamos empezando ahora, estamos dando los primeros pasos, pero esto será un trabajo de años, realmente. Entonces, hemos empezado poco a poco con las cosas que veíamos más cercanas y, por ejemplo, es curioso, pero solo en 6 meses ya hemos tenido como muy buen feedback de la gente que trabaja en la empresa, algunos colaboradores, incluso algunos clientes que también hemos dado algunas pautas que ya pusimos dentro de las fichas que hicimos con Gerard, ¿no? Entonces, bueno, tenemos esperanza de seguir trabajando en eso y yo animo a que las empresas pequeñas nos unamos a esto, aunque seamos poquitos en los equipos, pero que se puede hacer y lo podemos hacer un poco a nuestra medida. 2 preguntas muy breves. Esas 3 personas que lideráis todo este cambio dentro de la empresa, ¿qué perfiles tenéis? Bueno, yo que soy uno de los socios, después está uno de los proyectistas, que es interiorista, y después la directora financiera, que es la que nos lleva todo el tema de finanzas, administración de la empresa. Entonces, digamos, las 3 partes grandes que tenemos de la empresa están implicadas en esta parte, ¿no? Como dirección, proyectista y persona de finanzas, digamos. Uh-huh. Y para hacer la formación, ¿eso es algo que hiciste tú? Fue algo que hice yo porque quería ver un poco qué alcance podría tener a nivel de empresa. Lo puse en común después con mis 2 socias y después lo trasladé a todo el equipo y se aceptó muy bien. Y ahora entre todos también ellos van, o sea, hemos hecho un canal justamente en Teams también que utilizamos el programa y ahí hay un canal de RSC donde cada uno va poniendo ideas que le han ido surgiendo después de que les explicáramos un poco entre los 3 que lo llevamos la actualización un poco mes a mes, ¿no? Y vale. Es algo bastante abierto. Ahora. ¿Y la implicación para realizar el curso cuál fue? ¿Muy intensa? No tanto, porque además el hecho que fuese también grabado, porque nos pilló también en época de COVID, ya te permitía también recuperar clases que a lo mejor te habías perdido antes. Hay algunos trabajos que tienes que hacer por en medio, pero la verdad que con Gerard fue muy fácil porque después lo puedes hacer más tarde, él te lo revisa, entonces es bastante flexible. O sea, mientras tengas un poquito de dedicación durante unas horas a la semana, ya es suficiente. Genial, Manu. Pues muchas gracias. Cualquier duda que podáis tener o consulta que le queráis hacer también a Manu o a Karma o a Gerard, ya sabéis, a través del chat. Y si no, os pasaríamos también contactos al final, ¿vale? Passem la paraula ara al Pablo Sánchez, que és director executiu de B-Lab Spain, perquè ens presenti una mica B Corp i així mantindrem una mica una conversa entre tots 2. Pablo. Hola, bon dia a tothom. Gràcies, Sònia, i gràcies al BCD per la invitació. Enhorabona també per la iniciativa d'impulsar aquest tipus de reflexions i debats. També enhorabona a la iniciativa prèvia de Barcelona, de l'Ajuntament de Barcelona, per impulsar aquest model d'empreses responsables. Necessitem realment entre tots empènyer cap a un nou model diguem empresarial que inclogui lògicament el propòsit i l'impacte social dins de la seva activitat. I doncs jo havia pensat en un minut compartir-vos un vídeo que crec que explica el que intentem fer. Llavors, si em permeteu, us compartir la pantalla i us compartiré el vídeo. The world runs on individuals pursuing their separate interests. The great achievements of civilization have not come from government bureaus.
una pregunta Bravo. Para iniciar. Okay. ¿Por qué nace la comunidad B Corp? De alguna manera el vídeo ya lo explora un poquito, ya lo presenta, pero ¿cuál es el objetivo de B Corp? A veure, com heu vist, el nostre, diem, la intenció com a moviment és la de promoure un nou model empresarial, no? O sigui, canviar el paradigma empresarial. Creiem que l'empresa realment és una força de canvi molt positiva, però que fins ara s'ha adreçat principalment cap a una orientació merament econòmica, de resultats econòmics, i el que estem plantejant és crear un model empresarial que realment integri la finalitat social de les empreses, no? I, per tant, el que com a moviment global estem fent és crear una comunitat de líders empresarials. Avui en dia tenim 4.000 empreses en tot el món que ja formen part d'aquesta comunitat, i també la d'oferir eines perquè qualsevol empresa també pugui iniciar aquest procés de transformació social. L'objectiu, lògicament, que l'empresa sigui un aliat en, diguem-ne, doncs, la contribució cap a un desenvolupament més sostenible, inclusiu i responsable. Diries que heu augmentat a nivell de nombre d'empreses arrel de la pandèmia? Heu notat un increment significatiu? Ha estat espectacular. No és que l'hem aguantat, és que ha estat espectacular. És a dir, nosaltres tenim una eina, que després en tot cas podré també comentar, que és l'eina d'avaluació d'impacte B, que serveix perquè qualsevol empresa pugui fer una diagnosi de la seva, diguem-ne, doncs, acompliment social i ambiental, de bon govern. Nosaltres ara mateix a Espanya tenim, des que hem començat la nostra activitat, més de 4.500 empreses que s'han, diguem-ne, registrat en aquesta eina, però l'any de la pandèmia es van registrar més de 1.500. Vol dir que l'any passat, un 40% de tots els registres que mai hem tingut ha estat durant l'any de la pandèmia. Per tant, el que sí que estem veient és clarament un interès, una sensibilitat molt més gran cap a aquests elements en els darrers temps. Parlaves abans d'eines, no? També sé que impulseu una sèrie d'activitats i accions. Què és el que poseu a l'abast de les empreses per aconseguir i assolir aquests objectius? Sí, nosaltres, bàsicament, o sigui, som una fundació global i aquí a Espanya som una fundació privada. Per tant, o sigui, tenim un propòsit, sobretot, de transformació de l'àmbit empresarial, i el que fem és que posem a disposició de qualsevol empresa, de forma gratuïta, eines d'avaluació d'impacte de la seva companyia. Llavors, tenim dues eines, principalment, i si em permets un moment, la compartiré, la pantalla de nou, i ensenyaré aquesta eina perquè la veieu en directe. Aquesta eina es pot entrar a través d'aquesta web, després podem posar els enllaços, i accediríem, si ens registréssim, doncs, a aquesta interfície que veieu aquí. Bàsicament, això és l'avaluació d'impacte B, que està dient, que és una eina, com us dic, totalment gratuïta i que ens permet mesurar el nostre, diguem-ne, doncs, el nostre compliment amb 5 àrees de la companyia: la governança, els treballadors, la comunitat, el medi ambient i els clients, no? A partir de cadascuna d'aquestes àrees tenim un conjunt d'indicadors, un conjunt de temes que també el Manu estava comentant prèviament i que estan, diguem-ne, doncs, aquí, doncs, estan avaluats. Aquesta eina està basada en un sistema de puntuació i permet a la companyia, doncs, saber quin és el seu punt de partida, saber com està realment, doncs, fent o introduint aquestes pràctiques. I a partir d'aquí, a partir de fer aquest exercici, que es pot fer de forma autònoma, totalment autodidacta, perquè està fet perquè qualsevol ho pugui fer de forma autònoma, l'eina, doncs, ens ofereix un conjunt d'informes. L'informe, diguem-ne, de resultats, ens ofereix un informe de millores, també puc establir objectius de millora i tot ho puc fer, diguem-ne, en la pròpia eina, que és, com et deia al principi, totalment gratuïta. A més, aquesta eina l'hem, des de l'any passat, hem incorporat també, a més de l'avaluació d'impacte B, una, diguem-ne, segona eina conjuntament, que ens vam crear una aliança amb el Pacte Mundial de Nacions Unides per també poder fer una mesura de la nostra contribució als objectius de desenvolupament sostenible. Per tant, també tenim l'oportunitat de fer una, diguem-ne, de relacionar la nostra activitat en els ODS i veure com estem contribuint i tenir una eina de gestió que ens permeti, doncs, incrementar o saber com millorar aquesta contribució. Ja està, deixo de compartir, però era simplement perquè es veiés de forma, diguem-ne, visual, que aquestes eines no són coses, són realment, diguem-ne, eines online, accessibles, i que qualsevol empresa pot accedir, i nosaltres, el nostre objectiu és que qualsevol empresa, independentment de que si vulgui no optar a la certificació, que segurament és un procés més exigent, pugui començar aquest procés de mesura i gestió del seu impacte social. Vale, comentaves ara que el procés de certificació potser és una mica més exigent. Vosaltres, de fet, demaneu un canvi als estatuts de les empreses, no? Vull dir, parlàvem amb alguna empresa creativa sobre aquest procés que havien engegat i em deia, ojo, perquè
Bicorp, clar, tu has de creure molt, perquè implica una sèrie de canvis que són substancials i són, i d'alguna manera van a l'arrel també, no?, del concepte d'empresa. A veure, en positiu, eh? Vull dir que... Efectivament, o sigui, nosaltres el que volem és, entre cometes, transformar el model d'empresa que deia al principi, que actualment doncs, el paradigma dominant d'empresa, més enfocada o orientada cap a l'obtenció de resultats exclusivament econòmics, i si volem, diguem-ne, canviar aquest fonament, també hem de canviar el sistema de governança de l'empresa. El sistema de governança de l'empresa es defineix els seus estatuts socials, no? Quin objecte social té, quin tipus, diguem-ne, de responsabilitats adopta l'empresa. Llavors, el que nosaltres demanem a les empreses són tres coses perquè puguin ser ICO. Una, que en aquesta avaluació que acabo d'ensenyar d'impacte tinguin, diguem-ne, una puntuació mínima de 80 punts, que ja és una puntuació de dir, ostres, ja tinc integrades forces pràctiques i estic fent prou, diguem-ne, coses bastant bé, no? I per tant, doncs, aquest és el primer requisit. El segon requisit és que l'empresa també adopti uns textos en els seus estatuts que realment integrin aquesta responsabilitat cap al triple impacte, és a dir, que sóc una empresa que vull tenir un triple impacte, un impacte econòmic, un impacte social i un impacte ambiental positiu. I, per tant, he de rendir comptes, no?, sobre i tenir indicadors que realment pugui doncs, rendir comptes per veure com estic generant aquest triple impacte. I, en tercer lloc, és un element de transparència, el tercer requisit. Nosaltres, totes les empreses Bicorp, la seva avaluació i el seu resultat està a la pàgina web de Bicorp. Per tant, de totes les empreses que tenim Bicorp a Espanya, que ara mateix ja són més de 100 empreses, qualsevol persona pot veure quina ha estat la seva avaluació. Qualsevol persona pot veure quina puntuació ha obtingut en l'àrea de treballadors, en l'àrea de medi ambient, en l'àrea de governança. És públic i transparent perquè qualsevol ho pugui consultar. Perfecte. I després, quan tu obtens la certificació, hi ha alguna mena de seguiment per veure que aquest pla, no?, aquesta puntuació inicial, es fa una valoració de com evoluciona en el temps? Nosaltres, jo vull destacar dues coses d'aquesta pregunta. Una, sí, evidentment que a 3 anys hi ha una recertificació, és a dir, una vegada l'empresa obté la certificació, després, al període posterior, cada 3 anys, doncs s'ha de tornar a superar aquesta, diguem-ne, avaluació, i aquesta avaluació és una avaluació, un estàndard global, que es revisa també, o sigui, s'actualitza i, per tant, també es va fent cada vegada més exigent. És a dir, ara estem amb la versió 6 d'aquesta versió i segurament l'any 2022 serà la versió 7 i farà que sigui també i s'incorporin coses per realment també incrementar la seva exigència. Per tant, sí que hi ha un seguiment i, un procés de recertificació. També vull destacar que una vegada l'empresa certifica, nosaltres el que estem sobretot no estem impulsant una certificació, sinó que estem impulsant és un moviment i una comunitat empresarial. I per tant, el que realment donem a les empreses és un espai d'intercanvi de bones pràctiques, un espai d'intercanvi també de relacions comercials, de relacions de partenariat entre les pròpies empreses de la comunitat. Ara, quan deia que teníem més de 100 empreses a Espanya, o sigui, cada mes fem trobades, no? Uh-huh. Cada any fem un gran esdeveniment i tot això fa que realment es creï també una comunitat activa i que hi hagi també doncs, una col·laboració entre aquestes empreses. D'acord. En relació a les empreses creatives, aquests petits estudis, jo entenc que, pel que has explicat, l'eina d'autoavaluació és viable per qualsevol empresa, no? Vull dir que qualsevol tamany d'empresa pot optar a entrar en aquesta avaluació i obtenir un resultat, no? Com a guia. És més difícil potser aconseguir el segell o el certificat de Bicorp per petites empreses creatives, diries, o no necessàriament? L'avaluació, efectivament, és un estàndard que s'adapta tant a l'activitat de l'empresa com també a la seva mida. És a dir, evidentment, no és la mateixa avaluació per una empresa de sector primari, no?, que té segurament una incidència forta en temes de producció sobre l'ús de la terra, consum de recursos naturals, que una empresa de serveis, no? Per tant, ja hi ha una adaptació en funció de l'activitat de la companyia i també de la mida. No és el mateix una empresa de 10 persones que una empresa de 3.000 treballadors, no? Doncs, lògicament, quan hi ha una empresa d'una mida superior, l'avaluació doncs, incorpora nous elements d'anàlisi. Per tant, hi ha una certa adaptació, no? Lògicament, a la tipologia i a la dimensió de la companyia. Nosaltres també sempre distingim molt en dir, escolta, potser no és el moment de certificar-te, però sí és el moment d'iniciar el procés de mesura. Per tant, utilitza l'eina per fer aquest procés de mesura perquè et donarà idees, et donarà tot un conjunt de pautes, et donarà segurament un procés de reflexió. Fent tota aquesta avaluació,
tens una oportunitat d'identificar coses que poden ser útils per a la teva companyia de millores, com algunes de les que abans també descrivia el Marc. No? Per tant, això ho pots fer independentment de que vulguis la certificació. Si vols la certificació, jo crec que és un procés també totalment factible. O sigui, de les nostres més de 100 empreses aquí a Espanya, el 80% són pimes. Per tant, tenim realment un percentatge menor de grans empreses. No? Què implica? Implica una modernització de la companyia, perquè implica una formalització de pràctiques que potser es feien de forma, doncs, bueno, perquè ho hem decidit entre tots, però no estava formalitzada, no estava protocolitzat. Implica també una forma també d'integrar la cultura de forma continuada, aquest element d'esperit de millora, no? I de crear un impacte, perquè les empreses com utilitzen l'eina o sigui, poden fer-ho cada any i, per tant, poden revisar els seus resultats i és incorporar aquest element dins de la pròpia gestió. Per tant, jo crec que no és un tema tant de mida com de voluntat. És a dir, si hi ha voluntat, realment es pot fer. D'acord. Jo sí que dins del col·lectiu hi ha una empresa que sí que forma part de B Corp, però perquè també té un projecte social darrere que és molt important, que és la Casa de Carlota, per exemple. Però també conec d'altres que estan iniciant aquest procés, que no tenen aquest projecte de base tan social, no? Però que també estan en aquest procés d'aconseguir ser una B Corp. I una mica em comentaven el que tu traslladaves ara, no? que és un procés que d'alguna manera et requereix posar en ordre coses que potser estaves fent d'una forma més orgànica o no tan pensada, i en aquest sentit que els hi havia aportat molt, ja tan sols el procés, no?, d'intentar obtenir aquesta acreditació com a procés intern de reflexió, com tu deies, i d'organització i d'estructuració de l'empresa pròpiament dita. Jo crec que en l'àmbit de les agències creatives, i has mencionat, diguem-ne, la Casa Carlota en Friends, no? També tenim una agència que al final avui no ha pogut estar amb nosaltres, que és Firma, que també recentment s'ha adherit. Tenim una empresa que potser el Manu coneix, que és de Madrid, que es diu SAT, que també fan temes d'arquitectura, interiorisme, i que recentment... La coneixes, Manu? Sí. Sí, doncs recentment, fa potser un mes, també es van unir a la comunitat B Corp. Per tant, jo crec que evidentment, doncs, és un àmbit, jo crec que aquí sí que coincideixo, que en la influència que puguin tenir o que poden tenir les agències creatives, sobretot amb els seus clients, no? Perquè jo crec que poden tenir més incidència en la generació d'aquest impacte, doncs incorporar aquests elements en els seus treballs, jo crec que és un element molt positiu. Doncs genial, moltes gràcies, Pablo. I ara ja passo la paraula a la Rocío Martí Navarro, de l'estudi de Branding i Disseny Mayúscula, que és membre del Cluster Disseny, igual que el Manu, a través de Blumen, i que ens explicarà també en qualitat d'Action Team de Creatives for the Future aquesta iniciativa. Rocío, cuando quieras. Gracias, Sonia. Buenos días a todos. Bueno, primero que nada, gracias por al BCD por invitarme a participar en esta sesión y también impulsar las iniciativas que están apareciendo aquí y bueno, a todos por escucharnos, ¿no? Yo soy Rocío, fundadora del Estudio Mayúscula de Branding y Diseño Gráfico. Estamos en Barcelona y pues soy parte del Action Team de Creatives for the Future, ¿no? Creatives for the Future es una plataforma de agencias creativas, digitales, freelancers y profesionales en general de la comunicación, que lo que hace es que lucha por poner la sostenibilidad en el centro de la toma de decisiones, tanto de la industria creativa como de las empresas en general, ¿no? Entonces fue fundada por Firma, que estaba comentando... Ha salido recientemente, en el año pasado, en el 2020, y a día de hoy cuenta con casi 300 miembros, ¿no?, tanto nacionales como internacionales. Entonces Firma ya desde un principio, pensando que lo que quería es que era tener un gran impacto, lo que hizo es pensar que debía ser un esfuerzo colectivo y por eso creó este Action Team, que es como somos un grupo de agencias creativas, unos 10, que ayudan en la organización y en la toma de decisiones, de la plataforma, ¿no? Estamos formados pues Nat Creatives, Run Room, Multiplica, Jesús Revuelta, Chacho Puebla, Lucas Romero, a ver si me olvido, Nico Ordogoiti, Lucid, bueno, varios, y perdonad si me dejo alguno, y bueno, y no nos cerramos además a colaborar con cualquier otra iniciativa similar para hacer más piña, ¿no?
Entonces, bueno, nosotros desde Mayúscula pues nos unimos a Creatives for the Future en calidad de Action Team, pero realmente también como agencia miembro, ¿no? A nivel personal, pues para aprender a vivir y a trabajar en un modelo pues diferente que dé soluciones a este problema tan colectivo y tan urgente, ¿no? Entonces, bueno, yo ya había trabajado anteriormente también con Marlite y Andrea Rieta y Antón Piñol de Firma y sabíamos que teníamos afinidad, ¿no? Entonces, bueno, pues desde nuestro rol desde Mayúscula como Action Team es bastante todoterreno, pues como el resto de los miembros, de ayudar en todo lo que podamos, por ejemplo, en temas creativos, pues creación de identidad visual de creatives o generación de ideas, estrategias, o buscar ponentes y realmente pues a ver qué hacemos, ¿no? Para ofrecer un mejor servicio a todos los miembros. Y la verdad es que tenemos un grupo de WhatsApp que echa humo cada día y bueno... En general, para mí, la palabra clave de Creatives for the Future es transformación, ¿no? Buscamos transformar en tres ámbitos. Uno sería pues, transformar las agencias creativas desde dentro, ¿no? En nuestro colectivo. Dos, concienciar nuestra área de influencia. Y tres, cómo hacer cool más, o sea, hacer más cool la sostenibilidad, ¿no? En materia de comunicación. Entonces, yo os voy a hablar un poco de estos tres ejes, ¿no? Estos tres ámbitos pues, desde la experiencia de Mayúscula como miembro y como parte del Action Team, ¿no? A ver, en primer lugar, cuando hablamos de transformarnos a nosotros mismos, a las agencias desde dentro, hablamos de varios temas, ¿no? ¿Cómo nos puede afectar? Pues, bueno, el empoderamiento, ¿no? Este sentimiento como de pertenencia y de tener como un marco de referencia como colectivo que nos da mucha fuerza, ¿no? Y hace que individualmente, pues, se veamos mucho más capaces de llegar lejos, ¿no? Que nos sintamos como muy seguros, sobre todo si tenemos que adoptar alguna postura más crítica, ¿no? En determinadas situaciones o briefs o con ciertos clientes, ¿no? Nos da como bastante poderío, ¿no? Luego hablamos pues, de conocimiento, ¿no? Estas píldoras de formación, mesas redondas que organizamos en Creatives for the Future son específicas sobre nuestro ámbito, ¿no? Y con personas clave en la transformación en nuestra industria. Entonces, pues realmente nos sirven de aprendizaje continuo a todos. También pues, hablamos de recursos, de materiales, de herramientas, de proveedores sostenibles, ¿no? Lo cual es súper imprescindible porque sin una red de colaboradores afines de creativos no podemos operar, no podemos ni prescribir ni servicios ni productos que sean sostenibles y de una calidad y precio y estética competitivos, ¿no? Sobre todo tiene que estar esta calidad, entonces pues, en Creatives for the Future estamos intentando ver cómo trabajamos este tema. Y bueno, pues también hablamos de reducir la huella, ¿no? Con certificaciones B Corp o Zero Oficina Zero Waste o intentando ser pues, más climate neutral, etc. Bueno, en segundo lugar, pues si hablamos de concienciar en nuestra área de influencia, ¿no? Ya hablamos como de tomar como esta, nuestra capacidad de, como creativos de persuasión y de comunicación pues para ponerla al servicio de causas que de la comunidad, ¿no? De causas que nos beneficien a todos. Porque realmente es que aunque seamos pequeñas empresas o incluso diseñadores independientes, tenemos muchísimo poder, ¿no? Y podemos lograr que sean nuestros clientes quienes forjen esos cambios, ¿no? Nosotros igual no tenemos tanta responsabilidad, que sí que tenemos, pero son nuestros clientes los que pueden, sí que pueden forjar estos cambios. Y bueno, pues, ¿cómo podemos llevar esto a cabo, ¿no? De concienciar a los clientes? Pues, por ejemplo, nosotros, no sé, intentamos introducir la sostenibilidad en todos nuestros proyectos como solución creativa e incluso en los proyectos que lo permiten, pues lo incluimos también en el presupuesto, pues para que el cliente entienda que trabajar con nosotros exige un mínimo compromiso, ¿no? No se lleve sorpresas pues, cuando presentamos ciertas propuestas y estemos en la misma línea, ¿no? Luego también, pues, qué sé yo, a veces trabajamos con sectores con clientes del sector de la alimentación en países que no tienen ninguna política de reciclaje y aún así en nuestra estrategia de diseño ponemos la pata de la sostenibilidad, ¿no? Precisamente por el alto impacto que genera su sector si no tienen políticas de reciclaje y además que es totalmente un win-win, ¿no? Porque para estas empresas esta estrategia es un elemento clave y diferenciador y les da la posibilidad de liderar, ¿no? El cambio. Entonces, bueno, pues si al final, si todos los creativos hacemos lo mismo, los clientes van a ver que transformarse es la única solución, ¿no? Y bueno, no sé, a la hora de difundir, pues también la idea es como inspirar a este cambio, ¿no? Pues por eso, pues también en todas las conferencias, entrevistas, pues intentamos sacar el tema de la sostenibilidad o de proyectos sociales en los que participamos, o incluso pues cuando he sido jurado de diseño, pues he valorado ciertos proyectos teniendo en cuenta el impacto que generan, ¿no? Es como al final cada pequeña acción cuenta y son claves como para generar esta conciencia masiva desde el colectivo creativo, ¿no? Desde nuestra industria.
Y pues luego finalmente el tercer eje, que sería enlacer con la sostenibilidad, que en materia de comunicación pues la idea sería pues transformar este discurso que hay sobre la mesa para que cada vez haya más gente que se sume a este cambio, ¿no? Pues en general la comunicación muchas veces respecto al cambio climático pues es como tiene connotaciones negativas, no está basada en el miedo, hay muchos datos científicos y quizás pues entre todos podemos hacer que sea como mucho más deseable, más, ¿no? Como más, generar un discurso más apetecible, más en positivo desde la emoción, ¿no? Como desde la sensibilidad para poder conectar un poco más, como a un nivel un poco más profundo, ¿no? Y convencernos realmente todos de que es que nuestro modelo de vida no es viable y es urgente que nos demos cuenta, ¿no? Es que aunque lo sepamos es muy difícil actuar, pues bueno, todo lo que se puede hacer. Y bueno, también es interesante que pues a través de todo lo que realizamos en Creators for the Future se generan debates en temas clave y retos, ¿no? Como por ejemplo el greenwashing o pues si debemos negarnos a trabajar con empresas vinculadas a combustibles fósiles, ¿no? O que generan grandes emisiones, o si por el contrario pues está bien ayudarles en su transformación, ¿no? Hacia un modelo más sostenible. Este debate surgió pues a raíz de la plataforma Clean Creatives, ¿no? que ellos no trabajan con empresas de combustibles fósiles. Y nosotros en Creatives no marcamos la línea a los miembros, ¿no? Que separa con qué empresas debemos trabajar y lo dejamos a su criterio, si bien pues entendemos que los miembros priorizan trabajar con empresas comprometidas, ¿no? Con los ODS y pues también elegir desde una postura pues un tanto crítica, ¿no? No sé, estos debates al final suponen como un intercambio de ahí de unas reflexiones y un intercambio que nos ayuda a forjarnos un criterio, ¿no? En temas que son súper complejos, para los que no hay respuesta y que tampoco sabes muy bien. Entonces, pues a base de ir oyendo y de ir relacionándote, pues también tomas una postura como con mucha más confianza, ¿no? Y bueno, no sé, al final, para así como resumen, ¿no? Me gustaría destacar que pues, ser miembro de Creatives for the Future es como un compromiso que es bidireccional, ¿no? La idea es que por una parte es pasivo, ¿no? Recibes información, recibes herramientas, recibes formación sobre temas de interés, pero la realidad es que debe ser también por otra parte activo, ¿no? Donde te comprometes a participar, a transformarte a ti mismo y a tu área de influencia, si bien a tu propio ritmo y dentro de tus posibilidades, pero bueno, poquito a poco. Y bueno, es la única, está al final es la razón por la que nosotros quisimos hacernos parte de Creatives, ¿no? Ser como agente de cambio. Creatives, tenéis un, sois, o sea, apeláis un poco a cualquier disciplina dentro del ámbito de... Sí, en general a la creatividad, comunicación, creatividad, sí, cualquier, puede unirse cualquier disciplina. Y además es como súper fácil apuntarse porque no hay ningún requisito, solamente en la web, si os queréis apuntar en la web de creatives4thefuture.com o creativesforthefuture.com hay un botón en la parte superior que pone únete, es súper sencillo. Y... Lo pasaremos. Vale. Otra preguntilla. Comentabas que tenéis o compartís una base de datos de proveedores sostenibles que está al alcance de todos los que participáis. Todavía estamos trabajando en ello, tenemos como, pues empezamos a hacer como una especie de base de datos y compartimos información. Mucha de esta información ahora de momento la estamos compartiendo en las píldoras de formativas. A nivel pues también pues nos invitamos a una agencia y esta agencia comparte toda su metodología, todo su proceso de trabajo y todas estas herramientas, proveedores con quien trabaja, y entonces esto pues va colgándose y es accesible, ¿no? Para los miembros. Todavía estamos trabajando en cómo podemos hacer este tema, pero es muy importante porque realmente sin como esta red, ¿no? de colaboradores es difícil operar. Y la última pregunta, otras disciplinas quizás tradicionalmente ya estaban trabajando con este tema, ¿no? Manu nos comentaba desde el interiorismo, la arquitectura, se ha tenido como tradicionalmente más en mente todo el tema del impacto medioambiental. Ahora los que hacen diseño de producto, todo lo que tiene que ver con la materialidad del propio producto también, ¿no? O pasar de producto a servicio, cómo pensar los productos también.
es innegable que a día de hoy, con las nuevas normativas y todo lo que está pasando, esa conciencia social en el tema del packaging, a vosotros como agencias creativas relacionadas con el branding y todo esto, pues, y de comunicación, como que os toca también muy de cerca, ¿no? Pero al margen de lo que es tratar la materialidad del packaging, ¿qué otros aspectos podéis trabajar desde una agencia como la vuestra para conseguir ofrecer esos servicios más sostenibles? Yo creo que la primera, ahora no sé muy bien qué es, ¿no? Pero yo creo que lo primero es concienciar, ¿no?, al cliente, que no se trata de, o sea, que es como algo que tiene que ir mucho más dentro del ADN de la empresa, ¿no? Que no es solamente este, si imprimimos aquí o si este packaging lleva tal, ¿no? Es como ya una actitud, o sea, intentar que en absolutamente desde la estrategia de marca, con la estrategia de diseño y en toda la comunicación y en todo lo que hace, ya entrar como en este discurso, ¿no? Entonces, bueno, a nivel de lo que comentabas, como a nivel de packaging, a nivel de editorial, ¿no?, de folletos, etcétera. Y sí que es cierto que todo lo digital nos ha ayudado bastante en este camino. Y bueno, en general diría esto, no sé si uh-huh. responde a la pregunta. Sí, totalmente. Pues muchas gracias, Rocío. Nada, a vosotros, gracias. I la darrera proposta que us volíem presentar és Respon.cat, que és un organisme que vol implicar les empreses i les organitzacions empresarials més compromeses amb la responsabilitat social. S'adreça a Pimes, ens ho explicarà en Josep Maria Canyelles, que és el seu coordinador. Josep Maria, com vulguis. Hola, bon dia i gràcies per la invitació. Ens adrecem a tot tipus d'empreses, no només pimes, empreses grans, petites, mitjanes, qualsevol tipus d'organització. I, de fet, una de les coses que més ens enorgulleix és que tenim tota mena d'empreses de tots els sectors i, de fet, sempre dic que tenim un terç d'empresa gran, un terç d'empresa mitjana, un terç d'empresa petita. De fet, ara hem crescut, cosa que abans no teníem, en microempreses, i perquè intentem també tenir unes quotes diferenciades, perquè el nostre objectiu, quan vam néixer, Respon.cat va néixer per ser l'organisme empresarial de referència en responsabilitat social a Catalunya, que no existia, parlo de l'any 2008, quan van començar, diguem-ne, les converses per crear aquest organisme. Inicialment es va començar a parlar a través de la Cambra de Comerç, però després ja el 2014 vam crear-ho com una associació independent, amb relacions amb totes, amb la Cambra de Comerç, evidentment, però també amb totes les altres organitzacions, perquè, de fet, tenim un Consell Social. Si em permeteu, ara projectaré una imatge a la qual es podrà veure una mica tot això que estic explicant, no? Que tenim un Consell Social. A veure, en aquest moment som un centenar d'empreses membres, com es veu, amb un repartiment entre diferents tipus d'organitzacions. Tenim un Consell Social que agrupa les principals organitzacions empresarials des de Foment, Cambres, Pimec, Cicot, etcètera, però també organismes en el camp de la responsabilitat com Pacte Mundial, Forètica, Dirce o altres, i per tant és un espai que anualment permet d'alguna manera ajudar a construir aquest espai d'aquesta gran comunitat d'empreses que a Catalunya treballen per la responsabilitat social. Tenim també un consell acadèmic integrat per 28 persones expertes, a títol personal com a experts, però que d'alguna manera es vinculen a totes les universitats i Business School de Catalunya, que també ens ajuden, per tant, a fer aquest desenvolupament de certes idees i tendències. Per posar un exemple, nosaltres, és evident, i darrere meu veureu que tinc els ODS, és a dir, que els ODS marquen el nostre dia a dia de manera molt important, i el de les empreses, per descomptat, però també nosaltres hem de començar a posar la mirada més enllà. Hem de fomentar, perquè precisament per innovar has de crear els espais que permetin ser creatius i no pots quedar-te mirant en la immediatesa. Per tant, alhora que estem gestionant els temes més immediats de compartir bones pràctiques i veure com podem abordar els ODS, alhora estem pensant en el dia després i d'alguna manera com hem de contribuir des de la responsabilitat social i de manera creativa en el que serà un nou contracte social, uns nous grans acords de país, de territori, que permetin avançar en el que és el model de sostenibilitat en el sentit més ampli i fent equilibri entre la part econòmica, social, laboral, bon govern, etc. Com a coses concretes que fem des de Respon.cat, doncs tenim el programa que, de fet, és el que pròpiament presentaré ara a continuació, RCPIME, que és un programa que és el que porta més anys a Catalunya ajudant a pimes, en aquest cas sí, en aquest cas es va dirigint només a pimes, ajudar a gestionar, a sistematitzar
la seva responsabilitat social. És un programa que compta amb el suport de del Departament d'Empresa de la Generalitat de Catalunya i que això permet que el programa el fem de manera gratuïta per a totes les empreses que hi participen. És un programa que l'explicaré més detall a continuació, però que ja hi han passat més de 140 empreses pimes. També convoquem anualment els premis de la responsabilitat social, els premis de l'RC a Catalunya. Ja hem premiat 47 empreses en les diferents modalitats, a la trajectòria, bones pràctiques ambientals, reforma horària, voluntariat, gestió de diversitat d'origen, territori socialment responsable. Remarco el tema de territori socialment responsable perquè nosaltres, en tant que organització de base territorial, que el que fem és, com a organisme de referència a Catalunya, som una comunitat, una gran comunitat d'empreses, les 100 que són membres i moltes altres que no són membres, però amb les quals ens relacionem i a partir d'aquí estem contribuint a generar, a fer de Catalunya un país socialment responsable i així mateix també diferents comarques que també estan en aquesta línia per crear aquest espai de responsabilitat social a nivell territorial. Perquè és evident que no podem parlar només de avui dia, per sort, ja, i això queda clar, no? Però de grans empreses que fan memòria, sinó que d'alguna manera això ho hem d'articular en el territori a partir d'empreses grans, petites, mitjanes i fins i tot empreses socials o organismes públics que gestionin la seva responsabilitat social i contribueixin a crear aquest territori socialment responsable, que és un concepte que vam crear aquí a Catalunya i que hem anat estenent per altres bandes. De fet, per ser membres de Respon.cat, nosaltres no posem cap requeriment. Ho dic una mica també per marcar un punt de diferència amb altres iniciatives que estan molt bé i que, de fet, mirem de promoure perquè en cap manera ens considerem competència. És a dir, nosaltres fem un plantejament de base territorial, d'agrupar les empreses que operen a Catalunya amb aquest criteri de responsabilitat social, però no tenim una metodologia, un sistema de certificació i, per tant, totes les altres iniciatives que hi hagi són perfectament compatibles. Nosaltres fem un enfocament més de base cultural, volem que la responsabilitat social formi part del model català de fer empresa, volem que formi part de la cultura empresarial i entenem que això es pot fer amb moltes i diverses metodologies. Nosaltres utilitzem com a metodologia base el que en diem la responsabilitat social, que és la base de totes les altres metodologies que el que fan és concretar-la i, per tant, ens basem d'alguna manera en ajudar a estructurar el compromís de les empreses que tinguin capacitat d'oferir resultats cada vegada més sostenibles i a partir d'una metodologia que es basa, sens dubte, en el diàleg amb els grups d'interès i amb la capacitat de comprendre quina és la materialitat que té aquesta empresa i mostrar transparència i rendició de comptes. Les altres iniciatives, d'alguna manera, el que fan és concretar més això d'aquí. Doncs, si estàs obligat a posar-ho en els teus estatuts o has de comptar-ho amb números determinats o has de fer un informe determinat, però, d'alguna manera, nosaltres preferim quedar-nos en aquesta part més prèvia de la metodologia bàsica perquè entenem que ens permet que cada empresa es pugui adaptar molt més en allò que ells requereixen i, per tant, a partir d'aquí, puguin trobar també iniciatives concretes que potser, si els interessa treballar, és un tema de marca o un tema de compromís intern o un tema més vinculat a temes ambientals, ho puguin concretar. Per tant, nosaltres volem ser l'espai de trobada a nivell territorial. A més, el fet de tenir empreses tan diferents en grandàries, en sectors, en interessos, també permet que aquesta creativitat flueixi molt més, perquè això ens permet que a través dels diferents grups de treball que tenim, que veureu aquí sota, tenim diferents grups de treball, aquí n'hi ha algun més, d'empresa saludable, voluntariat, marketplace, ODS, com comuniquem la responsabilitat social a la clientela i a la societat, canvi organitzacional, economia circular, etc. Doncs a partir d'aquí el que fem és que hi hagi aquest espai bàsic, no?, de trobada entre les empreses, aquest espai on compartir coneixement i on poder elaborar les diferents propostes, entre les quals, per exemple, doncs hem treballat, per posar un exemple, com els objectius de desenvolupament sostenible es poden localitzar, o sigui, territorialitzar en el cas de Catalunya, no? I, per tant, doncs, allò que des de Nacions Unides pot ser que ens quedi lluny, doncs com s'ha de fer perquè qualsevol empresa, i en aquest cas sí que diria especialment pimes, que poden tenir una lògica de vegades més territorial, doncs que els hi siguin més propers, més assequibles i els trobin més naturals i més vinculats a la seva activitat empresarial. També, ja per acabar aquesta presentació genèrica de Respon.cat, fem programes de formació per a les empreses membres. Tot el que fem és gratuït per a les empreses membres. Aquests programes de formació, qualsevol empresa membre cada any hi pot participar. I l'RC Pime és un programa que no és per a empreses membres, però també és gratuït gràcies a la col·laboració que tenim del Departament d'Empresa, ja que estem desenvolupant una política pública que, de fet, ja va impactar l'any 2008, quan hi va haver el primer RC Pime, i després quan la vam reprendre a partir del 2015. Aquí també veieu, bueno, l'ideari de la responsabilitat
social, que va ser una iniciativa que vam fer de manera col·laborativa en un dels grups de treball i que no llegiré ara tot sencer, però el podeu obtenir a la pàgina web. Només deixeu-me llegir les quatre primeres línies. Cada organització és corresponsable del seu entorn social, ambiental, econòmic i emocional. Decidim ser part de la solució, volem contribuir al bé comú. Som empresa, som societat. Per tant, d'alguna manera, i aquí continuo a més a més parlant de que volem inventar el futur, no? Volem innovar, volem transformar. Això és el nostre ideari i d'alguna manera és el que intentem que les empreses puguin portar a terme amb la màxima creativitat. I remarco la paraula creativitat abans de fer primer la presentació de l'RSPIME, que serà molt, molt senzilla, perquè per nosaltres la responsabilitat social és un enfocament de gestió absolutament estratègic i vinculat a la innovació i entenem que no pot ser d'una altra manera. I ho dic per remarcar-ho perquè de vegades moltes empreses al llarg d'aquests 20-25 anys en què s'ha anat desenvolupant la responsabilitat social, ha passat que en alguns casos finalment ho acaben convertint purament en un checklist, no? I això de creativitat no en té gaire, purament doncs, per complir, potser perquè s'han de presentar algun concurs pel que sigui, o potser perquè no en saben més, perquè no han tingut un acompanyament com a l'RSPIME, per exemple, però de vegades és un enfocament que pot arribar a ser molt pobre, no? Sense mala intenció, ja no parlo de greenwashing, però per nosaltres la responsabilitat social, quan va néixer als anys 90, va ser un enfocament absolutament centrat en el desenvolupament de l'estratègia de les empreses, un moment en què va renéixer el sentit d'estratègia, que s'havien de diferenciar, que és el moment en què, a més, va començar a desenvolupar-se el sentit d'economia del coneixement i tot el que és l'economia dels intangibles. I és en aquell moment, precisament, en què neix la responsabilitat social i que, per tant, es deu, per una banda, a contribuir a la societat, sens dubte, però també a desenvolupar una empresa més sòlida amb un model empresarial més sostenible i sens dubte, per tant, més orientat en aquesta gestió dels intangibles. D'alguna manera, l'RSI el que fa és ajudar a gestionar la complexitat i això és evident que està absolutament vinculat amb la creativitat. Aquest és el nostre model i aquí intentem promoure i, per tant, és per això també que intentem fugir. És a dir, nosaltres no exigim a les empreses membres que publiquin una memòria. Els demanem únicament que tinguin un compromís de millora permanent i, evidentment, una empresa, si té una certa dimensió, és evident que acabarà publicant una memòria, però no és un requeriment. Els demanem aquest compromís de millora permanent com a empresa i, alhora, una voluntat de contribuir a que en el territori el conjunt de les empreses vagin, el teixit empresarial, vagi adoptant aquests criteris de responsabilitat social. Aquest és el plantejament que nosaltres fem i és per això que ens definim com una comunitat, no? I que demanem que hi hagi doncs, aquest plantejament. I respecte a l'RSPIME, molt ràpidament, aquest vídeo és més llarg, projecto només el primer minut. RSPIME és un programa de foment de la responsabilitat social empresarial per a les petites i mitjanes empreses amb l'objectiu de millorar les seves bones pràctiques i realitzar un pla d'acció personalitzat. A l'edició 2019 hi han pres part 17 empreses i s'ha portat a terme en 5 tallers conjunts, 2 consultories individuals i una avaluació final. La darrera sessió del programa s'ha celebrat en remot, donada la situació d'excepcionalitat provocada per la Covid-19, raó per la qual Respon.cat ha adequat tots els formats per tal de no aturar l'activitat. El programa RSPIME ens ha permès endreçar i posar sobre la taula tots els temes de responsabilitat social que tenim a CAPSE. Temes socials, ambientals, ètics, de drets humans, de bon govern... Bé, perfecte. El deixo aquí. Els dos grups d'interès i, per tant, en la comunitat. Ara no endreçar conceptes moment. I... Ara, perdona, que no podia tancar. Per tant, una mica l'RSPIME, ja veieu que es tracta d'un programa d'acompanyament gratuït, amb 5 sessions, que ara les hem convertit en 10 oferles virtual, 10 sessions d'acompanyament. 10 sessions d'acompanyament presencials, uns tallers i, a més, un acompanyament particular a cada empresa que es basa en 2 sessions presencials o ara 4 de virtuals perquè puguin fer un pla d'acció que els permeti fer aquest salt amb la gestió de la seva responsabilitat social. Jo ho deixaria aquí i, a continuació, l'Anna Forn es podrà complementar la seva participació. Moltes gràcies, Josep Maria. Doncs, com comentava en Josep Maria, ara l'Anna Forn, de Grup FB, que també és membre del Cluster Disseny, ens explicarà una mica qui són, breument, i quin ha estat, o quina és la seva vinculació també a Respon.cat i la seva experiència. Anna? Hola, bon dia. No havia activat el micro. Bon dia, moltes gràcies al BCD per convidar-nos a explicar
qui som i quina és la nostra experiència a Respon.cat. Grup EFE és una empresa de disseny, educació i equipament d'espais sostenibles focalitzada en diversos sectors d'activitat. Nosaltres treballem per a empreses i corporacions, centres educatius i espais per a gent gran i formem part de Respon.cat des de molt al començament, des del 2015. Jo personalment formo part de la Junta. De fet, sóc una de les dues vicepresidentes, o l'altre co-vicepresident és el David Cos. Som una empresa que volem crear valor empresarial i valor, és a dir, valor econòmic i valor social alhora. I el 2018 vam iniciar el camí per certificar-nos a la ICONET SR10 basada en la ISO 26000, en el que estem en fase de certificació interna. El nostre compromís i la nostra base de la RSC té a veure amb reforçar l'assemblea de propietaris amb compromís amb la responsabilitat social, fomentar els valors del grup en base al nostre codi ètic, vetllar per la sociabilitat econòmica, promoure les relacions laborals i posar en valor a les persones, fomentar la responsabilitat social i la cadena de valor, minimitzar l'impacte ambiental i garantir el compliment dels requisits legals i donar suport a iniciatives socials. Què ens ha portat Respon.cat durant tot aquest camí? És un camí que, com dèiem abans, no s'acaba. És a dir, és un camí que comences, que identifiques, que tens ganes de ficar-t'hi, però que cada vegada et fa millor com a empresa i et fa més gran com a persona. Jo penso que això és molt important. A partir de... Nosaltres vam fer l'RC Pime en el 2014, una de les primeres sessions, o el 2015, i a partir de tot l'anàlisi de què ja estàvem fent, vam anar donant forma a la nostra responsabilitat d'una manera molt estratègica. Jo penso que això és una part molt important de com integrar en l'ADN, més enllà de com et certifiquis, que realment la responsabilitat és una manera diferent de fer empresa. Jo sempre ho defineixo així. I en aquest sentit, des de Respon.cat ens permet compartir aquesta forma diferent de fer empresa entre empreses de diferent tamany. I això també és un valor molt important, que almenys per nosaltres, que som una empresa petita, ens aporta molt conèixer iniciatives, maneres de fer, maneres d'entendre, maneres de gestionar d'empreses de diferents tamanys. I quan parlem de diferents tamanys, parlem des de Aigües de Barcelona o Bonpreu, o nosaltres, que som un estudi de 10 treballadors. No? I això t'enriqueix tant en els grups, en els diferents grups de treball que deia el Josep Maria, perquè parlem de voluntariat, parlem d'envelliment saludable, parlem de responsabilitat lingüística en Mercadona, parlem de totes les diferents àrees que ha comentat els grups de treball que et permeten, si d'una forma activa, més activa o menys activa, conèixer i anar aprofundint en els diferents aspectes de la responsabilitat social. Tenia ganes de focalitzar la meva intervenció des del punt de vista més empresarial i més del valor que t'aporta a nivell de com acaba gestionant l'equip, com s'integra tot l'equip en aquesta cadena de valor, com gestiones els teus proveïdors. Tot això ho vas aprenent mica en mica. És un procés d'aprenentatge constant i, sobretot, aquesta mirada al futur. No? És veritat que la pandèmia ens ha situat d'una forma diferent davant de l'impacte mundial que ha significat i aquest treball d'innovació és molt important no només per adquirir una certificació, sinó per veure cap a on evolucionarà aquest treball responsable. És veritat que les empreses cada vegada més, i això no és propietat de ningú, compaginaran el valor econòmic i la responsabilitat de la continuïtat i de la sostenibilitat econòmica per mantenir llocs de treball, però més enllà d'això poden tenir un impacte social. No? I aquest impacte social també és bo veure com el desenvolupes com a empresa, veure a quins col·lectius en el teu entorn més immediat pots ajudar, com fomentes nous llocs de treball, tant amb estudiants com amb col·lectius vulnerables.
Nosaltres, per exemple, estem fent treballs de mentoria social amb alumnes d'escoles del nostre entorn més immediat, del barri del Guinardó, doncs per veure que siguin, en aquest cas, noies que no deixin els estudis. Bueno, tot això són parts que vas aprenent i vas construint en base a relacionar-te amb una associació que mira més enllà del que és el dia a dia de promoure la sostenibilitat o de promoure, mirar de fer projectes pels teus clients amb materials saludables, certificats, en fi, que tot això per nosaltres és una part molt, molt important, evidentment, no? Que té un impacte directe en la societat, en el medi ambient i en canviar també la cultura dels nostres propis clients, no? Abans ho comentava la companya, que nosaltres som portadors també de que això creï una taca d'oli, no? Que vagi penetrant en altres organitzacions i en altres empreses, no? I bueno, aquesta diríem que és la meva experiència o la nostra experiència en la participació de Respon.cat i ens dona aquesta visió sempre canviant i sempre innovadora de cap a on ha d'evolucionar la responsabilitat social. Moltíssimes gràcies, Anna. Per tancar, perquè ens hem anat d'hora, era molt difícil mantenir-nos amb els 5 minuts per cada intervenció, hi havia moltes coses a dir. Comentar-vos només, aquestes han estat 4 de les iniciatives que o bé ens eren molt properes, però sempre han vingut prescrites d'alguna manera per membres del col·lectiu del clúster que tenim a dins i que tenien relació directa. Sense haver-los de preguntar, d'alguna manera, ells ja ens han parlat d'aquest tipus de programes, iniciatives, organitzacions amb les que col·laboren o participen. I em semblava que justament aquest testimoni en primera persona és el que més us podia sumar a tots, no? En compartir amb aquesta experiència, de quina manera els ha sumat i els ha aportat i acompanyat. Jo em quedo amb un parell de conceptes que sobretot ha remarcat també al final l'Anna, i em va genial. Un és que aquest és un camí que s'inicia però que no s'acaba mai, és una aposta que fas, no? I que no s'acaba. I, per tant, aquest acompanyament i aquest sentiment de pertany a un grup pot empoderar i facilitar tota aquesta formació continuada, no? I implementació continuada. I l'altre és que ha de néixer del convenciment i el compromís. Independentment de si has de fer un canvi en els teus estatuts o si prens un compromís amb l'entitat amb la que potser et vincules. En aquest sentit, també la pertinença al grup t'ajuda també a anar agafant o admetent o assimilant aquest compromís, no? que es mantingui ferm amb el temps. Res més, donar-vos les gràcies a tots els participants, a tots els ponents per haver estat avui aquí amb nosaltres. Us compartirem amb un email els enllaços a totes les iniciatives, programes que avui s'han comentat, perquè pensem que són eines que us poden ser d'ajut. Els que pertanyeu al Cluster Disseny, si és una temàtica que interessa aprofundir més, doncs també la treballarem a nivell de grup de treball. Us podeu posar en contacte directament amb mi i continuem parlant, d'acord? Gràcies a tothom i que vagi molt bé la resta de setmana que tenim, d'acord? Moltes gràcies a vosaltres.